soc en Joan Vidal i Costa, i qui soc, a part de ser avi dels meus nets, aquest any vau tenir la gentilesa de nomenar-me president del jurat dels filmets del 40 aniversari. Mira, em va fer il·lusió, em va fer molta il·lusió perquè ha sigut retornar, o millor dit, valorar, sentir-te valorat per lo que fa 40 anys vam muntar una colla d'amics, perquè de fet érem amics els que vam muntar la secció de cinema amateur. Podria donar noms, però em faria molta por anomenar-los, però sempre me'n descuidaré un. I em sabria molt de greu que aquest que em descuidi ho pogués escoltar. Deies que com ho sentia? Doncs amb molta il·lusió, francament, perquè aquella il·lusió que dèiem fa 40 anys ha servit per alguna cosa, no? Perquè al cap de 40 anys això s'ha fet gran i s'ha fet important d'aquells jocs que pràcticament jugàvem a fer pel·lícules en l'any 71. La qualitat, ja ho he dit en altres espais, a mi em sorprèn. Primera, em sorprèn, ara mateix acabo de veure una pel·lícula amb una companya, amb una directora, i m'ha sorprès dir com punyeta has fet aquests efectes. Cada pel·lícula és una sorpresa, perquè la qualitat és francament molt, però molt alta. Primera, perquè el Festival Filmets ha sapigut recollir el millor que en aquest moment en el món s'està fent de cinematografia. Ja no dic amateur, perquè el món amateur vol dir pobre, és d'aficionats. Aquí hi ha molta professionalitat, hi ha molta rigor. O sigui, el cinema que s'ha vist en el Festival Filmets té la qualitat de rigor. I això és molt important, perquè quan hi ha rigor es pot treure qualitat, que és el que he vist. La decisió dels altres membres del jurat, mira, unes bellíssimes persones, encantadores totes, amb molta marxa, però amb criteris molt oposats. Però això ha sigut molt maco perquè ha servit no per enfrontar-nos, perquè sí, un enfrontament hi ha sigut, però d'una manera que cadascú defensava el que ell veia a la seva pel·lícula i amb gent que hi entenia molt. I això t'ha fet veure que els que defensaven, per exemple, una pel·lícula i els altres no ho veien, et convencien o et donaven arguments que et feien revalorar la teva posició. Gent molt maca, gent molt professional i que ha servit per aprendre, perquè coses que tu o jo, per exemple, no veia, doncs, escolta, vols dir que això no... I si dius, sí senyor. Jo crec que la gran diferència d'aquests 40 anys, abans hi havia gent amb ganes de fer coses, però sense mitjans. Avui dia es tenen uns mitjans extraordinaris per realitzar aquests filmets. L'exposició de Vintage jo crec que és important per les generacions noves que puguin valorar en quin material utilitzàvem aquells bojos que fèiem cinema en els anys 60. Sí, 60, jo la primera càmera la vaig tenir l'any 60, me la va regalar el meu pare. I d'aquí em ve, igual que l'Agustí, li ve d'una càmera que li va regalar el seu pare i que ens va servir per enganxar-nos amb la cultura cinematogràfica. Deia que aquesta exposició és bo recordar, sobretot a la gent nova, en quins trastos, hi ha una pel·lícula que es diu en castellà, aquellos chalados con sus locos cacharros, i això és una miqueta, érem aquells, en castellà deien aquellos chalados, que amb aquests trastos fèiem les nostres pel·lícules. Jo no sé què haguéssim fet en aquella època amb el material que tinguéssim avui. No ho sé, però vam disfrutar molt. I l'exposició marca molt aquest record d'aquests materials.